Per tenir una experiència completa al Pirineu i Terres de Lleida, és imprescindible viure una experiència aquàtica. El ràfting ofereix descobrir racons que seria impossible conèixer-los des d'un altre medi que no fos l'aigua. Les esquitxades, la força del riu, l'aigua a la cara, l'adrenalina que tot això et genera, amb el contrast de les aigües tranquil·les, és una sensació que no te la pots perdre.